I el Festival Burning Man als Estats Units comptarà amb el treball del taller de Manolo García. L'artista faller, especialitzat en la tècnica de la vareta, ja està al desert de Nevada amb el seu equip per a completar el temple, que és obra de l'espanyol Miguel Arraiz. El temple s'eleva a bon ritme al desert de Nevada. Està completat al 60% i ja han entrat en escena els artistes fallers que acaben d'arribar des de València. Manolo García, recordaran, crearà esta espiral de vareta al cor de la Roca Negra. Avui ja han iniciat el muntatge sobre l'arena. Artesania fallera que veuran molts ulls. 80.000 persones passaran la setmana que ve allí. Crec que vindre al Burning Man és una gran oportunitat per a nosaltres per a poder aprendre com se fan les coses així, que és d'una manera prou diferent a com se fan les falles. Se coordina tot d'una manera molt professional, però són tot gent voluntària que està venint a construir un temple per oferir-lo a la resta de participants. Mans voluntàries alçant un temple que costa $800.000, tot sufragat amb donacions americanes. Tot i tocar portes així, cap institució valenciana ha fet costat al projecte. Creíamos que era una cuestión muy importante traer la artesanía valenciana a este evento y seguir la relación de intercambio cultural entre el Burning Man y las fallas. Orgullosos de que hayan podido contar con nosotros para poder transportar el mundo de las fallas al Burning Man y poder realizar el sistema de la vareta aquí. La col·locació d'este anell ha sigut complicada. És el que dona estabilitat, el que lliga tota l'estructura. També és el tret d'eixida de l'escultura de vareta cap al cel. Si es fixen, l'ha volgut signar tot l'equip. I les peces que cobriran el temple ja s'han escampat a terra. Ara són una flor que germinarà esta setmana i es convertirà en roca. Dilluns que ve, la gran inauguració i 7 dies després, la cremà.